L'any passat va ser tot una prova per nosaltres, tant d'infraestructura com d'equips, com de tot. L'experiència va ser molt bona, els equips, més o menys, que jo sàpiga, tots van quedar contents. Per desgràcia, per nosaltres no vam ser campions, però va ser una experiència molt, molt gratificant per tothom. Ese paso adelante que hemos dado ha sido el aumentar el número de clubs de 6 a 8 y aumentar los días de competición de 2 a 3. Que para no, o sea, visualmente parece poco, pero a nivel de infraestructura para nosotros un día más implica muchas más cosas, montar, desmontar, preparar muchas más cosas, pero creemos que al final será bueno para nosotros, para la competición y para los clubes participantes. Hauríem de donar un pas més endavant i intentar pujar a Primera Catalana. Han vingut jugadors molt bons, hem recuperat algun lesionat, també hi ha hagut alguna baixa important, però bueno, això sempre passa. Jo crec que aquest any tenim molt bon equip. Teníem gent jove l'any passat, que aquest any espero que ja... Tinguem més soltura. Exacte, ja tirin del carro, puguin tirar els partits endavant ells. I sí, sí, l'objectiu per mi és pujar. A més, heu començat, bueno, heu presentat al juny, un intent de construcció d'equips base. Això com ho porteu ara? Bueno, l'any passat vam plantejar l'opció, tota la gent del club ho va veure bé i ara ho hem començat a moure. Vam muntar una activitat a finals de juny de l'any passat, molt just perquè les escoles ja havien acabat, però va servir per fer el primer pas i ara ja és un projecte, jo crec, que té cara i ulls. I la idea és fer alguna activitat de cara al Nadal, Setmana Santa, anar parlant amb les escoles i començar de cara a l'any que ve amb un infantil. Quan busquem patrocinadors, quan busquem aquest tipus de recolzament, seria molt més fàcil d'entrada si fóssim un equip de futbol, però bueno, el comerç aquí a Vall d'Oreig està volcant i ens està ajudant. Sí, és evident que el futbol és l'esport top, però... L'Ajuntament de Sant Cugat va aprofitar per fer una redistribució de tots els clubs, de tots els horaris i pistes, i com sempre hi ha equips o clubs que surten beneficiats i equips que surten perjudicats, o almenys el títol personal, cadascú sempre ho veurà d'una manera o d'una altra, d'una forma molt subjectiva, evidentment. I d'entrada nosaltres ens van donar horaris a Sant Cugat, i va ser una reunió en la que ni ens van avisar totes les entitats esportives, a nosaltres ningú ens va avisar de que hi havia aquesta reunió informativa, ens vam haver d'enterar per la premsa, de que ens canviaven l'horari, de que ens portaven a Sant Cugat, i considerem que no té cap mena de sentit que el club... Ara esteu aquí. Clar, no considerem que el club en vol el Vall d'Oreig ha de jugar a Vall d'Oreig.